Hola. L'arrel per a mi ha sigut tot un descobriment per l'experiència que tenen, per el compromís que tenen i també perquè per a mi és un exemple de futur, de com les persones poden treballar coordinades i és molt bonic tot el que podem compartir en una activitat i tot el que podem aportar quan cadascú dona de lo que sap. Una de les coses que més em va inspirar a quedar-me va ser veure la solidesa, el compromís en el que treballen i l'entusiasme també, l'alegria, veure com hi ha gent que porta 30 anys en el projecte i continua en la mateixa tenacitat, treballant dia a dia. I a la vegada vaig veure que és un projecte super necessari. És nou perquè abans, quan era més jove, em trobava en els meus amics o amigues a prendre alguna cosa a un bar o quedava per anar a algun lloc d'excursió, però no n'hi havia un propòsit més enllà que el trobar-se i prendre alguna cosa o fer l'activitat d'oci que fem, no? Però ara és com donar-li un valor afegit, donar-li sentit al fet d'estar en persones, no? Que no és solament passar-ho bé, és també fer alguna cosa per el bé de tots, per el bé de la natura. M'agrada que alguns socis de l'arrel són pares i mares i també transmeten aquesta estima per la natura als seus fills. I quan venen els xiquets es veu, no? Com s'ho passen bé, com es fan responsables de la tasca que estan desenvolupant d'una manera superbonica perquè no cal dir-los fes això, fes allò, sinó que ells mateixa per el seu propi impuls fan i s'encarreguen del que saben, del que poden, del que volen. I aquesta mateixa llibertat l'he experimentat jo al Viver també, no? El fet d'aplegar i liderar per mi mateixa l'activitat, no? Com què és el que vull fer així, què és el que puc aportar. I sempre és molt ben rebut, és agraït, i és molt bonic. Treballar així en equip és per a mi un exemple a seguir. La primera paraula que em ve és riquesa. És simplicitat, és compromís, és un retrobament, també.